Un estudi de la Universitat Autònoma de Barcelona posa a l'abast de tothom més de 2.000 epistolars d'entre els segles XVI i XIX. Es tracta del projecte EPICAT, on ha participat l'Arxiu Històric de Terrassa. La petició dels investigadors de l'Autònoma va servir per treure a la llum les col·leccions de correspondència d'aquest equipament municipal. És un projecte que jo sàpiga estan treballant des de 2018, val? Però aquí l'arxiu van començar a contactar-hi el 2020 i ens van demanar això, quina si teníem correspondència o no. I realment la primera percepció que vam tenir quan ens va arribar la petició és que em sembla que no tenim massa cosa. Però llavors busques i realment acaba sortint més del que ens podíem esperar. Les cartes preservades a l'arxiu provenen bàsicament de tres reserves patrimonials: de la masia de Can Anglada, de la masia de Can Bogunyà i de la Casa Alegre de Sagrera, en aquest cas compilades en un volum anomenat copiador de cartes. Encara que sigui correspondència eminentment personal i familiar, tal cop de fets el projecte és un testimoni molt viu de com era la vida en aquella època. A les cartes de Terrassa, dels segles XVIII i XIX, hi trobem referències directes a fenòmens històrics com la Revolució Francesa, la Revolta del Pa de Barcelona i la Guerra del Francès. És on hi pots trobar parts de la vida quotidiana que en la documentació de natura estrictament jurídica no trobes. I aquest aspecte més vital, més personal, més de les relacions humanes, és allò que del passat no ens ha arribat tant. Per tant, sí que és realment excepcional trobar aquesta tipologia de cartes, i projectes com l'EPICAT doncs han ajudat a que les posem més en valor. De les cartes conservades a l'Arxiu de Terrassa, de moment només les de Can Bogunyà estan disponibles al web epicat.uab.cat. Entre elles, alguna que avui dia pot resultar tan divertida com aquesta, on un frare li descriu dones al seu germanastre perquè es culli muller. Viva i de talent per governar qualsevol casa, de bons costums i d'una part de menestral bastant regular. Nana d'estatura i lletja. Boníssim.